El candidato socialista a la alcaldía de Valencia, Joan Calabuig, ha visitado esta mañana los talleres de los artistas falleros junto con el candidato a la presidencia de la Generalitat, Jorge Alarte, el secretario general de la ciudad de Valencia, Salvador Broseta, concejales, miembros de la ejecutiva local y militantes de la agrupación de Benicalap. Joan Calabuig ha trasladado el apoyo de los socialistas a esta profesión que, según ha adelantado, a lo largo de este año se verá reconocida a través del decreto de creación de la titulación de artista fallero y foguerer dentro de la formación profesional que prepara el Gobierno de España. Un reconocimiento que, según ha recordado, responde a la iniciativa de los diputados socialistas valencianos en el Congreso. I aquesta activitat, a més, des de luego, dona ocupació a molta gent en València i, a més, té amples possibilitats, com hem vist també quan hem parlat en els artistes fallers, de cara al futur. Els diputats socialistes valencians varen presentar en el Congrés dels Diputats ja fa mesos una proposició no de llei demanant al govern que reconeguera tot el que és aquesta activitat professional en l'àmbit educatiu. El Ministeri d'Educació ha avançat en aquest reconeixement i, per tant, el que és el reconeixement professional de l'educació professional en relació als artistes fallers, evidentment, és una cosa que està avançant i que esperem que al llarg d'aquest any tindrà el seu reconeixement definitiu. Per tant, una nova titulació que, sens dubte, reforça jo crec que clarament les possibilitats d'esta ocupació tan important com són els artistes fallers i clarament dona noves oportunitats i dona solidesa també al seu treball i també noves opcions per a que la professionalització i la millora de la formació siguin una realitat.